Què és el glaucoma? És una malaltia que es caracteritza generalment per un augment patològic de la pressió intraocular, per falta de drenatge de l'humor aquós, amb una pèrdua de fibres nervioses. Què vol dir això? Vol dir que augmenta la pressió de dins de l'ull i es carrega les fibres que envien les imatges al nostre cervell, o sigui, les fibres del nervi òptic. Quines són les persones que tenen més factors de risc per patir aquesta malaltia? Majors de 60 anys, persones amb hipermetropies i miopies altes, això vull dir gent de més de 6 dioptries, gent amb la pressió intraocular elevada i persones que tinguin herències o antecedents de glaucoma a la família. Quin és el gran problema d'aquesta malaltia? Que quan dona símptomes ja és massa tard. O sigui, que la persona s'adona que té la malaltia quan està molt avançada. Per tant, és importantíssima la prevenció i el control. Què podem fer des de Federòptics Francolí per ajudar-vos? Doncs aprofitant la Setmana Mundial del Glaucoma, farem mesures de pressió intraocular gratuïtament a tothom que li interessi. Per tant, us animem a que passeu aquesta setmana per mesurar la pressió intraocular. Si sortís alterada, us derivaríem a l'oftalmòleg perquè ell decidís si s'ha de tractar o no s'ha de tractar. Esperem que us interessi i ens agradaria veure-vos per aquí. Fins aviat!